A l'esport al pati. Bé, un centenar d'alumnes heu participat en aquesta competició, hi ha hagut 6 equips de primer i segon d'ESO i 7 equips de tercer i quart d'ESO, més o menys 100 alumnes, i ara doncs donarem les medalles. En tercera posició de primer i segon d'ESO, el grup anomenat Charquetes, Carlos Aguirre, que han de venir cap aquí, eh? Carlos Echevarría, Lucas Ferreira, Miguel Fernández, José Jiménez, Alex Canelo Ríguez y Julián Hernández. Venga, un aplaudiment. En segona posició, a l'equip de futbol que van intitular-se els Malots Futbol Club. Jordi Pintat, Joao Morais, Isaí Hanse, Carles Saavedra, Joan Josep Roma, Héctor Gil i Eric Sousa. Venga, un aplaudiment per ells. Us veuen aquí. Un aplaudiment per ells, vinga, aquests són els esportistes cantaires i en primera posició el Banco, Eloi Acklerton, Oriol Ribó, Manel Trenado, Diego Pérez, Guillem Sánchez, Daniel Mas, Genís Martín.
Molt bé, doncs, aplaudiment pels campions. La competició... La competició per tothom, per nens i per nenes, però majoritàriament sembla ser que volen participar nens, menys un equip de nenes que també va fer la guitza a tots els nens, i amb aquest equip hi ha una menció específica, Elisabet Fos, Carla Carrillo, Jana Tineva Fos,